Hola, em dic Marta i sóc la mare de la Maria. La meva filla va a l'escola Sant Nicolau i en ocasions el meu marit i jo tenim alguna dificultat per poder anar a recollir-la a la sortida de l'escola, de manera que acabem depenent d'altres persones que ens donen un cop de mà. Afortunadament, disposem de l'aplicació Koala, que ens permet gestionar el moment de la sortida de l'escola i les persones autoritzades a recollir els menors, encara que sigui a l'últim minut. I tot plegat de manera molt senzilla i amb absoluta seguretat. Ara són les 5 de la tarda de divendres i el meu pare m'acaba de trucar per comentar-me que encara és al metge i que no arribarà a temps a recollir la Maria. Quan no disposàvem de Koala, havia de trucar a l'escola i demanar que passessin l'encàrrec a la Núria, la seva professora, per tal d'indicar qui aniria realment a recollir la Maria. Però fixeu-vos que fàcil que és avui amb Koala. Entro a la pantalla de recollidors, desmarco el meu pare i marco a la meva germana Anna. Així de fàcil, tant l'escola com el meu marit han quedat notificats. A més, si un dia vull que la Maria surti sola de l'escola, tan sols haig de posar-la ella mateixa com a recollidora autoritzada. Jo sóc la Núria i sóc l'encarregada del moment de fer el lliurament dels nens i nenes als seus recollidors. Estic tranquil·la, perquè mitjançant Koala tindré controlats els canvis de darrera hora i sense riscos d'equivocar-me. A més, amb Koala el procés de recollida s'agilitza moltíssim. Mireu que fàcil és. Entro a Koala School. En aquest cas, indico que faig el procés de recollida de la classe dels lleons. La primera nena que venen a recollir és la Maria, així que premo sobre d'ella. Al mateix moment, puc veure qui són els seus recollidors autoritzats. Avui podrien ser el seu pare, la seva mare i la seva tieta Anna. És aquesta qui la ve a recollir. Marco l'Anna, conforme és ella qui recull la Maria, i aquesta em queda marcada automàticament com a recollida. Així de simple. Ara els pares rebran una notificació push al seu telèfon mòbil, que els indicarà que la Maria ha estat recollida per l'Anna. Des de Koala, ajudem a fer el control transversal dels menors a la sortida de l'escola, amb la filosofia d'un sol clic, a l'últim minut, des del mòbil i segur. Koala, digitalitzant l'escola del futur.